sense tu. Ja no puc viure. Ballo a poc, descalça sobre pinassa. Foc, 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 creixes viu, crit salvatge. Somnis antics, peus de pinassa. Ball salvatge. Dona de plata, ets dins l'arbre verd. Gràcies. Molt bona tarda a tothom, benvinguts i moltes gràcies per ser aquí després d'aquest dia que ha fet, no? Que per sort ja s'està arreglant la cosa. Jo em dic Toni Pou i em dedico a escriure sobre ciència i avui seré el moderador d'aquesta sessió. I us haig de dir que després d'escoltar aquest tipus de cançons o aquestes actuacions, a mi se'm fa difícil tornar a la paraula nua, no? com a font d'expressió, però vaja, ho farem i de fet em consola el fet que justament aquest és un dels temes que tractarem avui, no? O sigui, com utilitzem diversos llenguatges com la música o com la ciència per explicar el nostre món i per explicar-nos a nosaltres mateixos. Aquesta cançó que hem escoltat l'ha tocat la Carola Ortiz i l'ha cantat, i com heu vist ho ha fet amb un instrument quadrat, que és el pandero quadrat, que és un instrument tradicional que ella i altres artistes estan intentant recuperar, i l'ha acompanyat Oluxola a la percussió. La Carola és clarinetista, cantant, compositora, productora musical i serà una de les ponents avui amb qui conversarem. Carola, gràcies per ser aquí, benvinguda i felicitats per la primera actuació, que ha sigut molt intensa i molt interessant. Gràcies. Gràcies, per mi és un honor estar aquí. Bona nit a tothom. La sessió d'avui s'emmarca en el Dia de l'Evolució, que estem celebrant a Barcelona i que està lligat al Congrés Científic Internacional EVOKE, en el qual, com veieu, hi ha moltes institucions que l'han fet possible. La Ciència al teu món l'organitza, la Fundació Palar, que és un dels patrocinadors. I avui, dins d'aquest acte, per celebrar aquest dia, parlarem de com la ciència ens ajuda a entendre'ns a nosaltres mateixos i a saber què ens fa humans, però també parlarem del paper que té la creativitat en la ciència i de què tenen en comú la ciència i la música, que són dues activitats que potser a vegades un pot pensar que no tinguin res a veure, però vaja, intentarem trobar aquests punts en comú. Per parlar de tot això tenim també a la Leslie Halasco. Benvinguda, Leslie, i gràcies per ser aquí. Gràcies. Ella és paleantropòloga i investigadora en evolució humana al Museu Nacional d'Investigació en Evolució Humana de Burgos. I abans de començar la conversa que tindrem tots tres i que després obrirem a les vostres intervencions, li demanarem que ens faci una petita introducció a com funciona la seva recerca. O sigui que, Leslie, benvinguda, gràcies altre cop i endavant, quan vulguis. Muchas gracias. Muchas cosas. Disculpe. Em sembla que ara no necessito traduir-me a mi mateixa, no? Doncs bé,
tot el que fem, des d'aquesta fantàstica veu, aquesta música tan bella, estar asseguts aquí, escoltant, tot plegat amb aquesta llum, aquesta sala parlant d'art, de ciència, moderar, respirar, tot el que fem només és possible perquè la nostra biologia ens ho capacita. I aquesta biologia és el resultat de milions i milions d'anys d'evolució. Bé, sóc una biòloga de l'evolució on els músics i els artistes exploren la condició humana mitjançant el seu art, la seva música i la cançó. Jo estudio la condició humana i com vam arribar a ser humans a través de la ciència. Per tant, com a científics, provem idees, hipòtesis, recollim dades, ens qüestionem, emprem evidències empíriques. Aquesta gràfica ens mostra com la ciència, les diferents forces i paràmetres que contribueixen a aquest procés de posar a prova les idees i també les hipòtesis. Però aquest vespre m'agradaria parlar de la de dalt de tot, l'exploració i la descoberta. Perquè, al cap i a la fi, és on rau la hipòtesi. El procés creatiu realment rau en l'exploració i també en la descoberta. Jo lidero un equip que ha intentat cercar les evidències de l'adaptació humana a l'Àrtic. L'episodi de l'adaptació que va succeir fa uns 20.000 anys enrere. El que m'agradaria és explicar-vos avui és el procés creatiu, com es va desenvolupar i què ens va dur a aquesta descoberta i després podrem compartir les nostres notes. L'exploració i la descoberta. Bé, hi ha 4 passes al procés del procés creatiu científic. I la primera passa que he après és dir sí. Dir sí. Dir sí sense que importi quan gran i imponent pugui sentir-se aquest sí. Bé, febrer del 2017 vaig fer una presentació dins d'un simposi a l'Associació Americana per al Progrés de la Ciència a Boston, als Estats Units. Es va tractar d'una sessió que volia explorar les evidències de com les persones van arribar a Amèrica. Bé, vaig publicar al respecte abans, però no era un tema gaire nou, però era un tema molt interessant i el que volia era portar tot el meu coneixement de les dents, el coneixement que tenia de les dents per poder resoldre aquesta qüestió. I quan em van convidar vaig dir que sí. Molt bé. Vaig començar amb un marc que ja existia, ja el coneixíem des de la perspectiva científica i el primer que vàrem saber és que fa ara més o menys uns 40.000 anys enrere la gent del nord va arribar a aquella regió que s'anomena actualment Sibèria. Hi havia persones que hi vivien 40.000 anys enrere. Sabem que fa 25.000 anys enrere més o menys, vam començar, nosaltres vam començar a passar a l'època glacial. Va ser l'última època glacial que va experimentar el planeta Terra. I llavors cada vegada més aigua quedava atrapada als glacials i també als diferents llits i aqüífers i, per tant, el nivell del mar va caure uns 8.000-10.000 metres i, per tant, el món es va convertir en un indret molt sec. Després, la gent va anar a aquella regió que anomenem ara Beríngia, perquè tota aquesta àrea de terra estava exposada. També sabem que quan es va acabar l'última època glacial, més o menys fa uns 8.000 anys enrere, les persones que havien viscut a Beríngia es van començar a mudar a Amèrica. Alguns altres van anar cap a Àsia i d'altres a Amèrica del Nord i molt ràpidament van arribar fins a Amèrica del Sud. Tot això ho sabem. Alhora també sabem
que els nadius americans, els pobles indígenes de l'hemisferi occidental, tenien també moltes similituds amb les persones que viuen a l'Extrem Orient i algunes d'aquestes evidències provenen de les dents. Per tant, us pregunto, us demano, agafeu la vostra llengua i feu-la circular per la part de darrere, sí? Els vostres incisius, així, just per davant, i sentiu, sí? Estan suaus els vostres incisius o hi ha una mena de relleu? Hi ha molta variació de relleu i sabem que moltes persones que viuen a Àsia i moltes persones que són indígenes americans tenen una topografia i un relleu especial. Els científics, evidentment com a científics vam saber com mesurar-ho tot, vam crear una escala de 0 a 7. I és així com hem pogut anar a recollir dades per poder fer els nostres càlculs i ens vam adonar que els nadius americans tenen similituds amb les persones que viuen a Extrem Orient. Pas número 2 del procés per crear elements científics. Cal, sens dubte, trobar temps per pensar. Estic casada, tinc una filla, la meva vida a casa, evidentment, no em dóna gaire temps per pensar. Penso sempre molt bé quan volo als avions, quan estic sola volant, i per tant el que agafo és diferents articles científics i els llegeixo a l'avió. I conforme vaig passant les planes dels articles, començo a adonar-me que hi ha tot un reguitzell de connexions entre articles diferents, de proves diferents, que semblen molt oposades. Doncs bé, els genetistes han pogut identificar que realment hi va haver-hi una selecció molt forta d'una variant, d'un gen que s'anomena la ectodisplacina A, el receptor de l'ectodisplacina A, o EDAR. Aquesta variant té una selecció molt forta que es va produir fa uns 20.000 anys enrere i per tant podem veure que aquesta variant es troba en diferents pobles si mirem el mapa d'aquí. I en groc trobem la població que actualment té aquesta prevalència d'aquesta variant B370A. Bé, i els especialistes en genètica diuen que potser té a veure amb la Xina. Potser l'esdeveniment de selecció es va produir allí. Jo ho sé perquè he estudiat les dents, jo sé que potser aquest no seria el cas, perquè han passat moltíssimes coses pel que fa als moviments migratoris al llarg dels darrers 20.000 anys o encara més. També sabia que aquest gen té una influència molt rellevant en la forma de les dents, en la part de davant. I, per tant, tenim dues còpies d'aquesta variant. Tenim aquests incisius que tenen forma de pala. Hi ha persones que tenen només una còpia, una mica en forma de pala, i els que no tenen còpia d'aquesta variant acostumen a tenir incisius molt suaus. La part inferior, la que toca la llengua. Per tant, podem veure les dents com eren fa molt temps i podem ser capaços d'interpretar precisament on existia aquesta variant geogràficament al món. És com una màquina del temps. Per tant, utilitzem les dents per tornar als arxius arqueològics. Bé, vaig cridar diferents col·legues que tenien milers i milers de dades de diferents persones sobre els incisius d'aquestes persones i els van posar aquest mapa. I veiem, doncs, la clau de puntuació. I com més fora el color, vermell, taronja, més pala tenen aquests incisius. I repentinament això no és una història de la Xina, ho deixa de ser. És la història d'Amèrica, al cap i a la fi, i molt probablement una història precisament dels ancestres de tots els pobles indígenes que viuen a Amèrica. Això em torna a portar a Beríngia i parlar amb més companys i aprendre de paleoecologia i vaig poder descobrir que Beríngia feia 20.000 anys era un lloc molt bonic on viure. Biològicament era molt ric, només en aquesta regió, però les persones, les plantes i els animals que vivien i es refugiaven en aquesta regió estaven una mica atrapats perquè hi havia moltes plaques de gel a l'Orient i després un gran desert a l'Occident de la regió. Per tant, estaven aïllats durant 5 o 10.000 anys. I de sobte el que feien era sobreviure.
poder viure i res més. Era un lloc que estava bé per viure en molts sentits, però Baríngia també era un lloc molt difícil on viure, i no només perquè fes molt de fred, sinó era molt difícil perquè estava molt al nord. Quan estàs a una latitud tan al nord, no tens gaire exposició del sol a la teva pell, i segurament sabeu que necessitem l'exposició de la llum solar, la radiació dels ultravioletes a la nostra pell, per poder produir vitamina D. Per tant, si no tenim exposició a la llum del sol per poder produir vitamina D, doncs bé, tota la vitamina D l'has d'obtenir de la teva dieta. Per tant, la gent que vivia en aquest indret tenien problemes de vitamina D, de dèficit, l'haurien d'obtenir de la seva dieta. I això què suposa? Que potser que els incisius en forma de pala tenia alguna cosa en beure i menjar i tenir una dieta rica en vitamina D? Molt bé. Pas número 3. No et limitis, no et posis fronteres, no pensis només en les dents si aquest ha de ser el teu coneixement, pensa en d'altres coses per ampliar-lo. Per tant, els meus límits es van anar expandint i vaig avançar amb el desenvolupament. Sabem que el procés de desenvolupament, l'embriologia del cabell, de les dents, de les glàndules sudorípares, de les glàndules mamals, sabeu que són totes iguals, que desenvolupen totes el mateix procés? Doncs bé, aquest procés de desenvolupament es veu influït per, precisament, el gen ADR. I per tant, sabem bastant sobre aquest gen EDRA per la literatura mèdica, perquè les persones que tenen aquest gen, no s'expressa massa i tenen displàsia ectodèrmica. I les persones amb displàsia ectodèrmica tenen poc cabell, tenen dents molt limitats, acostumen a ser molt baixets, tenen també glàndules sudorípares molt difoses, i quan tenim aquesta displàsia ectodèrmica, doncs bé, no s'assemblen com madurs i per tant tampoc les dones poden produir llet. I tot això ho sabem per la literatura mèdica, però també ho sabem per la investigació biomèdica feta en ratolins, on podem introduir una variant per veure, d'aquest gen, per veure què és el que passa als ratolins. I el que sabem és que des dels ratolins, quan inserim precisament la variant humana que ens interessava, doncs de fet augmentem l'activitat d'aquest gen i per tant hi ha una reducció amb la displàsia ectodèrmica i en canvi la selecció i la introducció va augmentar l'activitat amb el ratolí. Vaig anar indagant la literatura dels ratolins i vaig anar veient diferents articles científics i hi havia un comentari pel que fa les glàndules mamàries dels ratolins. Ara tenim aquí una glàndula mamària, un esquema d'una glàndula mamària d'un ésser humà. Doncs bé, aquesta variant de l'EDRA augmenta precisament en els conductes dels ratolins. Per tant, podem assumir que el mateix pot passar amb els éssers humans i per altres aspectes també de l'anatomia, si fos el cas. I per tant, podem fer la hipòtesi que l'EDRA, aquesta variant de l'EDRA, augmenta precisament les glàndules mamàries també. I això podria estar relacionat, per exemple, amb la vitamina D a l'Àrtic durant l'última època de gel, perquè penseu i recordem, els infants no tenen radiació ultravioleta per produir la seva pròpia vitamina D, només poden obtenir de la dieta, però quan estan mamant l'única dieta que tenen és precisament la llet de les mares. Per tant, això podria haver estat una selecció natural pel que fa a les glàndules mamàries i així facilitar la transferència de nutrients incloent-hi la vitamina D de la mare als infants i als seus nadons? Doncs bé, això és el que vam llançar com a hipòtesi. Vaig reunir amb molts companys del meu postdoctorat, del laboratori, companys que tenien totes les dades de les dents de 5.000 individus genetistes, molt experts a Amèrica,
i vam voler sempre estar dins del context americà, també persones que tenien molt coneixement en estadística, paleòlegs, arqueòlegs, experts en vitamina D i també en radiacions ultravioletes i també un assessor de la investigació que va ser fantàstic per prendre imatges de tot plegat. Bé, doncs ens vam posar a treballar i ahir vam començar el quart pas del procés creatiu, que és la perseverància. No cal llançar la tovallola. Vam enviar aquest article a 2 publicacions científiques que ho van rebutjar i la tercera publicació sí que va aparèixer, va ser el 2018. Vam aparèixer al diari de l'Acadèmia Nacional de Ciència, un moment de pausa dramàtica. Ho sé, res comparat amb una cançó. Res, és blanc i negre, coses, lletres en blanc i negre, res. Segurament no trobeu cap connexió emocional. A diferència de la música, veritat, potser el procés, en canvi, sí que és molt similar per a poder arribar aquí. Per què? No teníem si no haguéssim tingut aquest procés creatiu per poder llançar aquesta nova hipòtesi, no haguéssim pogut llançar totes aquestes noves idees sobre precisament les branques dúctils, les glàndules mamàries i la transferència dels nutrients. Tampoc haguéssim tingut aquesta idea que potser aquestes branques dúctils i també precisament aquest gen hagués pogut tenir una influència en el càncer de mama, perquè les poblacions que tenen més d'aquestes variants tenen, doncs, menys casos de càncer de mama. I, per tant, aquestes noves idees venen de la biologia revolucionària i venen del procés creatiu de la biologia revolucionària. I això em porta a l'última diapositiva, que és el primer test de la hipòtesi que vam publicar el mes passat. I amb això he acabat. Moltíssimes gràcies, Leslie. Que ha sigut breu, però intensa i molt interessant i que ha deixat clar que en la ciència a vegades un pot tenir idees en un avió, però que aquestes idees per madurar i per créixer i per donar un fruit científic habitualment necessiten la col·laboració d'altres persones, no? I la comunicació amb altres persones. Aquesta col·laboració també és un ingredient fonamental en altres manifestacions culturals com la música, i això la Carola ho sap molt bé. De manera que ara et demanarem que toqueu una altra cançó. Aquest cop ho farà acompanyada d'altres músics, de la Lucía Fumero, que s'ha incorporat al teclat, i l'Octavio Salman a la bateria. I ens tocaran una cançó que té alguna cosa a veure amb un estil jazzístic, però que també té uns colors africans, oi, Carola? Sí. I faré una fusió de... Em sembla que és la primera fusió que conec de Pandero Cuadrado amb un ritme de penya parda, que seria un ritme de les àvies, un ritme així com ancestral, no? Molt antic, amb aquesta peça de jazz que es diu Afro Blue, perquè el jazz ve del blues, que ve d'Àfrica. No? Tot es connecta. Dream of
Moltes gràcies un altre cop per aquesta increïble interpretació. Jo, com deia abans, em dedico a escriure i intento utilitzar paraules per fer coses que siguin boniques i que tinguin sentit per la gent que em llegeix, però clar, cada vegada que escolto una cançó així em venen ganes de tirar l'ordinador per la finestra i anar a buscar la meva vella guitarra elèctrica de l'armari, perquè la música és una cosa incomparable, no? O sigui, té una capacitat de capturar les emocions humanes i transmetre-les d'una manera absolutament directa, no? Que va al nostre cervell, i això és una cosa totalment fascinant, no? Ara bé, s'ha de dir, com molt bé sabeu, que tots els músics, que a darrere de tot això, d'aquest resultat que és tan emotiu i tan visceral, no? Que ens remou a tots, també hi ha, no? una certa lògica, un pensament racional, de la mateixa manera que hi és a la ciència, oi? I tant, sí, sí. De fet, o sigui, per mi personalment, clar, evidentment cadascú té el seu codi de pensament, no? Però per mi cantar i tocar el pandero ja és tot un repte, no? Són com dos pensaments lineals a la vegada. Sí. Una altra cosa que tenen en comú la ciència i la música és la improvisació, no? I jo no sé si havíeu sentit mai les paraules ciència i improvisació a la mateixa frase, si no, no passa res, jo tampoc ho havia sentit, però els científics improvisen, resulta que improvisen, no? Com funciona això d'improvisar a l'hora de fer recerca científica, Leslie? Una de les parts més màgiques de la improvisació és trobar a les persones idònies amb les quals pots improvisar. Per exemple, fa 5 o 6 anys enrere vaig trobar un estudiant de postdoctorat que tenia coneixement i tenia una personalitat fantàstica, sabia molt d'una cosa i el vam unir al nostre grup, i després els altres estudiants que vaig anar trobant, tothom anava portant la seva. I no sé gaire bé d'on ho vam anar trobant, però tot tenia sentit. Totes les parts ens permetia veure quin era el següent pas, el següent procés, hipòtesi per posar a prova. Era màgia. Quan estàvem junts 2 o 3 vegades a la setmana, un parell d'hores, fèiem pluja d'idees i tothom feia les seves anàlisis i tornàvem o ens trucàvem a mitjanit i ens dèiem, ei, saps què? Doncs és precisament aquesta la màgia, no? La química dels diferents coneixements i deixar que tot flueixi. De fet, ara que comentes això, Leslie, nosaltres és la primera vegada que toquem junts. Per tant, it's all about chemistry, actually. No? Evidentment també hi ha uns patrons, no? L'harmonia, el ritme. Hem començat amb ritme i melodia, que serien potser els 2 elements més bàsics, no? O més bàsics no en el sentit senzills, sinó més elementals, i després doncs, van anar naixent per superposició de melodies i ritmes, ritme harmònic i no? Els acords, que són diverses notes, diverses melodies sobreposades, doncs va néixer l'harmonia. Aleshores aquí hem fet, doncs, ja hem començat a mesclar, no? Amb el ritme, però també amb la Lucía, amb el piano, amb la melodia. I aquests codis, sí, aquestes parts lògiques i racionals que la majoria de gent potser no en sap, i si estudies una mica de música a alguna escola o al conservatori, veus que és supercomplex, no? Que en el fons tot és números, matemàtica, intervals, relacions, tensió, distensió, i hi ha moltes normes, no? que estan allà i que per arribar nosaltres a improvisar les hem d'haver treballat molt, també. Estem parlant molt sobre música i això em recorda aquella frase que deia el Frank Zappa, que parlar sobre música és com dansar sobre arquitectura, no? Llavors, si parlem d'improvisació, podríeu improvisar alguna cosa, no? Sí. Voleu improvisar? Sí? Vinga, va. El que passa que, bueno, la improvisació, o m'ho preguntaràs després, lo de la improvisació? Perquè... Digue-ho, si et ve el cap ara, endavant, home. Clar, perquè ara estem parlant molt d'estructures, però la improvisació pot passar de tot. Pot ser estructurada i desestructurada també. És a dir, podem seguir aquesta arquitectura o fer doncs, també un mar,
saps? O sigui, inspirar-nos d'imatges, d'estímuls més abstractes o més naturals, també. O simplement el so. És a dir, jo ho relacionaria més com la pintura, saps? La pintura abstracta, no? Que té elements, doncs, bueno, que té com una espècie de lògica, però des d'un context més abstracte. El que passa que en el cas de la improvisació en grup, com el que fareu ara, entenc que aquests estímuls en gran mesura venen dels altres músics, no? O sigui, que us aneu estimulant els uns als altres i el que es crea allà és una cosa única d'aquell moment, no? Té aquesta màgia. Sí. Va, doncs anem a veure aviam què es crea. Jo improvisaré. Can I
Gràcies un altre cop per aquesta interpretació fabulosa. Això s'ha creat aquí mateix i ha existit només ara, no? I té aquest punt de màgia espectacular. Bueno, s'està gravant, ho podreu recuperar si voleu, però... Si ens demanessis de tornar-ho a fer no sabríem com. Clar, aquesta és la gràcia, no? Moltes gràcies. I ja heu vist que per una improvisació es necessiten tots aquests estímuls que comentava la Carola abans. Es necessita creativitat, evidentment, però també es necessita tècnica, saber tocar els instruments, òbviament. I quan preparàvem tot això, parlant amb la Leslie, em va cridar molt l'atenció que ella reivindiqués aquest fet de saber tocar, que en anglès, clar, utilitzen el verb play, i llavors per tocar un instrument, però també per jugar. I la Leslie deia que els científics també juguen o també toquen. Scientists also play. Què vols dir amb això? Explica'ns una miqueta més com juguen o toquen els científics. Bé, m'agradaria dir que he pogut sentir la química realment amb tots vosaltres i sento també el mateix com a grup de científics quan estem asseguts al laboratori. Ens mirem de la mateixa manera i somriem entre nosaltres i és divertit, és molt interessant. Evidentment no sona tan bé com ni s'apropa al que vosaltres heu fet, però juguem, toquem, precisament amb aquesta vessant creativa de la ciència, on cerques explorar nous territoris intel·lectuals. Sabem cap on anem. Per exemple, tenim diversos conjunts de dades i després ens diem entre nosaltres, molt bé, si ho emprem d'aquesta manera, què passarà? És com la guitarra, no? Estàs tocant i després el teclat també, la teva resposta, no? Sona molt bé, perquè us he vist, us he vist, no? Com us miràveu i m'he dit a mi mateixa, vaja, jo he pensat que sonava molt bé i us he vist que us miràveu a la cara i nosaltres fem el mateix, no? Bé, hem tingut un resultat molt interessant, però això no és el que estem intentant assolir. Cap enrere, i vas cap enrere i cap endavant, etc. És divertit, però sí. I saps el que passa quan... De fet, m'encanta la ciència, però quan estàs descrivint-ho, jo puc sentir les teves emocions. Ho noto que és molt emocional per tu també. Ho has dit, veritat? Abans de pujar a l'escenari, quan hem xerrat. Es veu que la ciència només es veu com quelcom racional. Evidentment, és molt racional, però també es pot veure la passió que s'amaga quan un científic t'explica alguna cosa o tan sols llegint un article et dius «Uau, és fascinant! Com han pogut assolir aquesta idea i han pogut descobrir això?» És molt profund també, veritat? Les preguntes mai tenen fi. Una de les coses de la ciència és que el procés per poder arribar al projecte, a l'article, molt freqüentment és molt diferent a l'aspecte final de l'article, quan es fa. És el mateix per la música? Sí, de fet, les gravacions són una mica fredes, no?, en comparació a la música en directe. Realment, mai estàs satisfeta, no? Però també pot ser emocional. Pots escoltar una gravació i sentir l'emoció, però sempre, en el nostre cas, sentim com si estigués allí, veritat? No és com si fos real. Molt interessant. Ens ha explicat com funciona la creativitat en la ciència, ens ha explicat la seva experiència. En la música la creativitat és un ingredient fonamental també, com sabem. Però, Carola, en el teu cas, com és el teu procés creatiu? D'on surten les teves cançons? Surten de llibres que llegeixo, de somnis que tinc. És a dir, sempre surt de la quotidianitat, de coses com del dia a dia, del que vas vivint, de persones que coneixes, de viatges. Jo viatjo molt i m'inspiro molt. He fet discos amb gent de la Índia, perquè vaig anar a la Índia i vaig conèixer allà. I no sé, m'inspiro de qualsevol cosa que em desperta la curiositat i que no sé. Una mica aquest esperit científic d'anar a buscar, de fet jo volia ser científica, ja us ho vaig dir, i de buscar, ostres, això no ho entenc, no? Per què no ho entenc? O això, un somni i dir, ostres, quina visió, o un llibre, no? I un personatge, per exemple, tinc una cançó del Villanelle, que és un personatge de la Jeanette Winterson, que va fer una conferència aquí, per cert, boníssima, i tota la fascinació d'aquell personatge i tot el seu univers, no? Tot aquest
univers interior de les coses, de les persones, de les cultures, de la natura també. M'inspiro de la natura, dels arbres, de la connexió amb la natura. Sí. Això que dius de la quotidianitat és una cosa molt curiosa i molt interessant, perquè hi ha moltes històries de científics al llarg de tota la història de la ciència que s'han inspirat en això, no? De fet, hi ha la famosa anècdota de la poma de Newton, que tothom pensarà que és una llegenda urbana, però ell la va escriure, o sigui, ell explicava que realment havia vist caure aquella poma. Ara, Newton era un personatge també, vull dir que si això és veritat o no, no ho sabem, però ell almenys ho reivindicava, no? I després també hi ha el cas d'Einstein, que va veure caure un pintor d'una bastida i juntament amb un pot de pintura, llavors va veure com el pot de pintura, la pintura que hi havia allà dintre i el pintor, respecte a ells mateixos, formaven una cosa que no es movia, que no estava afectada per la gravetat, no? Perquè queien tots alhora. I en lloc de preocupar-se pel pobre pintor, se li va acudir crear un principi absolutament fonamental a partir del qual va construir la seva teoria de la realitat general. Vull dir que aquesta observació atenta del món realment és una cosa molt fèrtil. I com ho veus això, Leslie? Sí, m'encanta aquest exemple que acabes de donar. Sí, la vida quotidiana. Aquest és un dels motius pels quals a la ciència necessitem diversitat de científics. Per exemple, les persones em pregunten com se t'ha ocorregut el tema de les glàndules, per com operava la selecció, no? I per mi, com a mare, veritat, és la cosa més evident i òbvia de totes, perquè sempre estic molt a prop d'un infant que va dependre de mi per tot, per suposat. Si busco el ventall d'anatomies que s'han vist influïdes per aquest gen, qui és al cap i a la fi l'element més essencial de l'evolució, qui ho és? Són els infants, els nadons, la supervivència. I bé, d'altres persones, per exemple, un dels equips d'investigadors d'abans eren conscients dels efectes de les glàndules mamàries, però quan van descobrir que no tenien un impacte en el tamany dels pits, no els hi va interessar. I se'ls hi va escapar tota aquesta idea de la composició de la llet i per què serveixen finalment les glàndules mamàries pels nadons. Potser he respost a la teva pregunta. La vida quotidiana i trobar a molta gent amb diferents experiències de la vida quotidiana. De fet, ho puc relacionar amb l'evolució genètica, veritat? Com els estímuls, no? Diuen que ara s'ha descobert que l'evolució també està relacionada amb la teva vida. És a dir, si tens més sol o menys sol, si tens aquest aliment o aquest altre aliment. I en aquest sentit vull establir una relació amb l'evolució de la música com si fos l'evolució de la genètica, és com un ésser viu. I abans ho hem dit, veritat? La música activa algun element. És com si fos un ésser viu, és com si hi hagués alguna cosa viva al vell mig que va evolucionant. Perdó, és que parlaré en català millor. Que evoluciona. És que jo sabia que si que parlava en anglès arribaria a algun punt, algun forat negre. Doncs que això, que la música també evoluciona amb el context, no? Amb els estímuls socials, culturals, igual que la ciència i que els gens. No? Què penses d'això? Sí, i també això em fa pensar per què ens impacta tant la música, no? I quan es va produir això, no? No sé si vols parlar d'això ara. I tant. Sí, parlem d'això. És un tema molt interessant. De fet, let's talk about that. És un tema superinteressant, no? I ho dèiem, no? Com és possible que una cosa tan etèria com la música, no? Que són, des del punt de vista científic, són unes vibracions que passen a l'aire, no? Com és que això ens commou d'aquesta manera tan profunda i tan intensa, no? Això és un gran misteri i molta gent ha pensat sobre aquest misteri, de totes maneres, no? Hi ha aquesta visió que s'ha fet famosa perquè la defensa un psicòleg molt famós, que és l'Steven Pinker, que diu que l'art, i en particular la música, ell posa molts exemples amb la música,
ell diu que la música és el menjar escombraria del cervell, no? És una visió una mica particular, val? Perquè el seu argument és el següent. No estem dient que estiguem d'acord amb això, simplement expliquem una de les possibles interpretacions d'aquest fet, d'aquesta passió, aquesta capacitat commovedora que té la música. No? Ell diu que la capacitat de discerniment acústic fa centenars de milers d'anys era una habilitat útil per detectar si hi havia depredadors a la vora o per detectar fonts d'aliment també, per interpretar en definitiva l'entorn. No? I llavors, com que aquesta capacitat representava un avantatge evolutiu, és possible que d'alguna manera, per selecció natural i per evolució, aquesta habilitat hagués estat recompensada d'alguna manera amb mecanismes de plaer intern, no? Igual que ho està el menjar greixós i ple de sucre i calòric, no? Que ens agrada tant. Per què ens agrada tant? Home, perquè fa centenars de milers d'anys aquest menjar no era gens abundant i tenir-ne de tant en tant era molt interessant per a nosaltres. Llavors el cervell va desenvolupar un mecanisme de recompensa a la gent que li agradava molt aquest tipus de menjar, no? I això va ser una cosa profitosa, evolutivament parlant, que ha arribat fins als nostres dies. Ara tenim molt de menjar i menjar-te un pastís de formatge, tal com ell posa l'exemple, recuperant l'Steven Pinker, menjar un pastís de formatge avui en dia no és una cosa massa útil, però fa 200.000 anys potser sí que era útil, si te'n trobaves un de fet, menjar-te'l, no? Perquè no sabies quan tornaries a menjar. Llavors, jo no sé, això és el que diu l'Steven Pinker, és una de les teories, de les propostes que hi ha per explicar això, però a mi m'agradaria sentir també la versió d'una biòloga evolutiva com la Leslie. Com ho veus, això? Bé, penso que quan escoltem música, quan em menjo una bossa de Cheetos o de Doritos no em sento gaire bé després. Però després d'haver escoltat música em sento tan bé, em sento com si em pugés el meu estat d'ànim. M'agrada la hipòtesi d'en Robin Binder. És un científic que va proposar aquesta idea, la idea que la música és com si et cuidessis, et fessis carícies, no? Els micos, els ximpancers es fan carícies, sí, fan grooming per establir vincles socials i quan tens un grup social força gran que no hi ha temps per cuidar de tothom, veritat? La música és una manera d'acariciar a tothom d'una manera simultània. Hi ha diversos estudis que mostren que les regions cerebrals que tenen a veure amb el plaer que tenim amb les carícies són exactament aquells que s'activen quan responem davant la música. Per tant, jo crec que té aquesta recompensa social, no tant menjar escombraria. És una explicació més bonica i més interessant, més acceptable, no? Que bonic. I realment sento que la música, al cap i a la fi, és com un ritual. Ens connecta a tots, a persones de diferents països, llengües, tot. No hi ha fronteres quan toquem música i quan fem música. Per exemple, tu, Xola, quan toques a la teva església, veritat, tots els diumenges hi vas, uau, i toques aquelles cançons de gospel, et sents capaç de fer-ho tot, no? Perquè sents aquella força. Sí, és molt bonic. Gràcies. Gràcies per aquesta contrateoria. No, ara semblo el dolent de la pel·lícula jo, no? Aquí dient que la música és menjar escombraria i tal, però no, ho he explicat perquè és una visió que està molt estesa i que ha agafat com molta volada perquè el personatge de l'Steven Pinker és reconegut mundialment i és un influencer de tots aquests temes, efectivament. Doncs ja tindré unes discussions amb ella, bé. Això que dèiem d'aquesta funció de la música, no? Abans comentàvem que fa poc ha sortit un estudi que és molt interessant i que parlava del flow, no? O sigui, si els heu vist tocar ja heu vist que aquí hi ha algú que podríem dir flow, no? O sigui, entre ells es miren, riuen, flueixen, un fa una cosa, l'altre respon i es genera com una comunicació i una cosa que flueix i que ens fa gaudir a tots, no? Doncs han trobat que aquest estat de flow realment és una cosa física que passa al cervell, no? I de fet s'han fet experiments amb músics com vosaltres i s'ha vist que realment quan s'entra en aquest estat
al cervell hi ha una activitat molt específica, no? Molt peculiar. Llavors, i també passa amb gent que treballa en equip i funciona bé, amb gent que fa un esport, per exemple, o gent que simplement està parlant i disfrutant i passant-s'ho bé. No? Vull dir que això d'aquesta visió, aquesta altra visió, que la música realment és una cosa que ens interpel·la físicament i serveix per generar aquests vincles, no? Entre nosaltres, doncs és un argument que jo penso que té bastant de pes, no? Donat que també s'ha vist que els vincles entre les persones i les societats o els grups humans que han col·laborat més, històricament doncs, són els que han tingut avantatges evolutius. No? Vull dir que al final la col·laboració està compensada evolutivament més que l'avarícia. No? What's your view on that? I'm sorry, I'm 10 seconds behind. El que em passa és que estic 10 segons després. Sí, sens dubte, quan comparteixes aquestes experiències tan riques, veritat? Sens dubte, mentre estaves parlant, estava pensant precisament en el treball de camp. M'he anat una mica quan estaves parlant i he treballat als camps de l'Àfrica Oriental i les persones amb les que treballes crees un vincle molt fort i generalment estàs molt lluny i quan vols tornar a parlar amb ells i hi havia un company que estava molt malalt i estava molt lluny i estava precisament un company, estaven molt preocupats i em va agafar de la mà i realment vam compartir potser unes 12 paraules, vam compartir-les i completament doncs vam fluir l'un amb l'altre. No específicament de la ciència, però sí el context de la ciència, no? La humanitat, no? La humanitat flueix. Estem celebrant el Dia de l'Evolució i abans, Carol, has mencionat una miqueta, has parlat així molt breument de l'evolució de la música. No sé si com a persona que es dedica a la música, totes aquestes idees de l'evolució i en particular la de la selecció natural, que són idees que són molt antigues, però que s'han dit que són les millors idees que s'han tingut mai, no? Perquè són unes idees molt generals, amb molta capacitat explicativa i que es poden aplicar a molts àmbits, no? A moltes disciplines. Tu has fet un apunt sobre l'evolució de la música, però no sé si tu com a persona que es dedica a la música també es pot aplicar aquesta idea d'evolució, no? O sigui, com a música, com evoluciones dins d'aquest àmbit, dins d'aquesta disciplina? És molt general, no? Però, per exemple, em ve molt al cap, clar, és que amb la música evoluciona molt segons els costums i els interessos. No? Aleshores, a Europa l'evolució ha estat del monòdic, sí, del cant gregorià, que era tot molt... De fet, hi havia un interval que estava prohibit, que li deien el diàbolus, que Bach el va agafar i el va començar a explorar-lo. Sí, va passar d'aquest prejudici, segurament en un moment molt de creativitat, tenia molta creativitat de dins i va començar a desenvolupar el que són les harmonies i els canvis harmònics que després, de fet, ens han arribat fins al jazz. No? Llavors, aquí hi ha, evidentment, una evolució, però Bach era una persona que es dedicava a escriure música per cantates i per cantants i instrumentistes d'una església i estava allà tancat i només es dedicava a això. No? I aleshores, com a contraposició, tenim diverses, tenim Àfrica, que bàsicament s'han dedicat més a la part rítmica, a desenvolupar uns ritmes que són dificilíssims per entendre'ls per nosaltres, i harmònicament s'han quedat més en unes pentatòniques, algunes escales que inclús tenen menys notes que les nostres escales. I allà han desenvolupat més el ritme, és a dir, tenim a Europa l'harmonia, a Àfrica més el ritme, i després si ens n'anem cap a Àsia o cap a Europa de l'Est, Centràsia i la Índia, sobretot, és un país que adoro molt i que conec bastant i he tocat amb músics d'allà, allà tenen inclús el concepte del temps que és circular. Si nosaltres pensem més en el temps, en el ritme, com una estructura arquitectònica, doncs ells la pensen com un mandala,
com un chakra, sí? I a dins hi poden fer diferents subdivisions geomètriques i tenen inclús la geometria sagrada traduïda a ritmes i a ragues. O sigui, és un sistema completament diferent, no? En el que no hi ha una harmonia, però sí que hi ha unes tensions i distensions entre notes i els sistemes de divisió entre notes són diferents que els nostres, els tons i els semitons. I clar, aleshores és molt interessant per mi perquè sí que me n'adono que han evolucionat cap a llocs diferents i tot és música, però també és difícil entre nosaltres dialogar. Sí, entendre per nosaltres la música índia ens costarà bastant, perquè ve de tota una mentalitat, tota una història, també d'una religió, perquè van ser els brahmans que es van dedicar, els mateixos que els ioguis, van ser els que es van dedicar a desenvolupar aquesta profunditat. Els ragues van lligats a hores del dia, a pluja, a emocions, a estat emotiu, i clar, per nosaltres la música a Occident és més major, menor, alegre, trista, i és com diferent. La complexitat aquí és més harmònica i allà és potser més emocional i més espiritual. Aleshores, és interessant, m'agrada pensar en aquests conceptes com a maneres diferents i després trobar ponts també, perquè hi ha moments comuns entre aquests diferents llenguatges que pots, per exemple, va lligat molt amb les migracions. Per exemple, el flamenc és una bona mostra dels gitanos que venien de... no eren gitanos, sí, gitanos que venien del Rajasthan i que porten des del Rajasthan aquests ritmes complexes, aquestes escales, també passen pel Mediterrani est, allà hi ha l'imperi otomà, algunes escales que es feien servir a la música otomana, que tot el Balkan i tot això, el klezmer porta aquestes escales, també la música àrab, i arriben a la península en un moment en què hi ha àrabs, cristians, jueus, i així neix el flamenc. Aleshores, a mi el flamenc, conèixer el flamenc, em dona l'oportunitat de connectar-me amb Índia, conèixer aquests elements. I tot això té a veure amb l'evolució. Aleshores, a través de l'evolució, jo em connecto amb ells, amb elements del passat, com si fossin gens del passat. Sí, tot això em recorda a la ciència multidisciplinària. Molta de la meva recerca, tenim paleontòlegs, genetistes, biòlegs dels organismes, els biòlegs del desenvolupament, i al llarg dels anys me n'he adonat que no tots els científics se senten còmodes al parlar amb mi, perquè quan pertanys a una altra disciplina has de fer preguntes i de vegades et sents com si estiguessis fent preguntes estúpides, i et dius, potser ho hauria de saber. Potser fas una pregunta que sembla molt senzilla i llavors poden tenir un parer de tu no gaire dient. Al final s'ha de confiar en la gent i saber que no tothom ho pot fer. Això passa també amb la música, perquè has dit que de vegades és difícil tocar amb segons quines persones que tenen gèneres diferents. Per exemple, un cas, jo vaig gravar un disc a la Índia i tenia una improvisació, un solo, amb el clarinet, i aleshores la noia em va dir no pots... Jo vaig començar a fer un solo i ja heu vist, toco moltes notes, ara amb aquest to, ara amb un altre, i he tocat molt free jazz també, és a dir, jo vinc d'aquest bagatge, el meu pare també és músic de jazz i jo soc músic de jazz, després he fet moltes altres coses, però el meu esperit és molt lliure amb la música. I jo no sé prou de música índia, d'aquest context amb el que estic tocant, amb una gent molt important, amb molt d'estatus, perquè els músics clàssics de la Índia tenen un estatus social molt alt, i aleshores ella em diu, no pots tocar tantes notes, has de tocar-ne 5. I jo em vaig enfadar i vaig dir, siau, 5? Vaig dir, home, això és com vergonyós per mi, fer un solo amb 5 notes és molt difícil, no ho he fet mai. I llavors ella també es va molestar
amb mi perquè jo li vaig dir això, no? I després vam haver de dialogar i dir no, però tu has d'entendre d'on vinc jo i jo no entenc d'on vens tu i doncs, dialogant vam arribar a un punt en comú i al final va ser superenriquidor per mi fer una improvisació amb 5 notes, no? Però va haver-hi aquest conflicte de no? De ego, no? Some ego was there. Yeah. Sí, això és com, al final el que expliques és com espècies que evolucionen en condicions diferents i donen lloc a espècies diferents, no? Són músiques diferents i que després poden ser tan diferents que quasi no es puguin ni relacionar entre elles, no? Aquest no és el cas, tu al final vas fer el solo amb 5 notes, el qual està molt bé, i us heu poder relacionar. T'has d'adaptar. Clar, t'has d'adaptar, no? Sí, molt important. Bé, fa molta estona que parlem nosaltres i estem anant ja cap a l'última part de la sessió i ens agradaria obrir a la vostra participació, o sigui que no sé si algú del públic té alguna pregunta, vol fer algun comentari, alguna aportació. No hi ha cap pregunta? Segur? Allà baix, sí. Leslie, m'agradaria saber si coneixes alguna recerca que fa comprendre com la música va aparèixer o no només l'evolució, però què és el que va passar al cervell de l'ésser humà per ser capaç de crear música o de trobar la música o d'emprar la música? Quina bona pregunta! Els instruments més antics dels arxius arqueològics eren flautes fetes d'ossos de fa 40.000 anys a jaciments al costat del Danubi. I també, com que eren de materials que no es podien conservar, doncs no estan als arxius arqueològics. És molt difícil poder arribar a saber els canvis cerebrals al llarg del temps, perquè no estan fossilitzats els canvis. Però els estudis de persones que fan aquesta mena de recerca tenen la idea que, per exemple, és el cas d'en Robin Denver, ell potser parlaria de fa 300.000 anys enrere, 250.000 anys enrere, quan els éssers humans tenien capacitat craniana més gran i suficientment grups socials grans perquè la música fos una força de cohesió i fos realment profitosa. Això és abans de l'Homo sapiens, abans de la nostra espècie. Per tant, és quelcom molt antic i els neandertals probablement també van fer música basant-nos en el que podem intuir o inferir. Però és difícil respondre això amb proves científiques. I només un apunt amb això dels neandertals que comentaves, i és que hi ha estudis recents també que han vist que tenen una laringe i una oïda interna molt semblant a la nostra, pràcticament idèntica, i per tant podien emetre i sentir les mateixes freqüències que nosaltres, i per tant això fa pensar que podien parlar i fins i tot, clar, evidentment, molt abans podien haver cantat o produït algun tipus de so o de comunicació més preverbal, no, potser? Sí, jo crec, no sé, tinc com una teoria també perquè m'agrada molt aquest llibre Sapiens i allà doncs ell deia, correct me if I'm wrong, corregeix-me si m'equivoco, que les primeres o les coses més antigues així com construccions que havien trobat eren com aquests els cercles de pedres i com coses com lligades a l'espiritualitat abans de trobar inclús pobles, no? No sé si és veritat, això és una teoria. Però és igual, això it relates to my idea that tot això té a veure amb la idea que la música, crec que la música és molt espiritual i diuen que els éssers humans abans, perquè no teníem la seguretat i la societat i les ciutats i l'estructura, era molt més espiritual. Per tant, jo crec que la música era part d'aquesta espiritualitat, penso. Ha de ser així, estic convençuda.
Per això és tan antic. Recentment vaig poder visitar les pintures rupestres del nord d'Espanya i potser espero que tingueu l'oportunitat d'anar-hi perquè esteu molt a prop. És increïble, és molt espiritual entrar en aquestes cavernes, imaginar que no tenien electricitat, que tenien potser una llum d'oli, amb ombres, la veritat, amb els animals, amb tot. I nosaltres, com a humans, sí, no podia imaginar que ho fessin sense música, no? Havia de sentir alguna música com a part d'aquest procés de pintar. Potser algun dia podries fer un concert allí, no? Sí. Això seria molt interessant, perquè, de fet, aquestes pintures, clar, això és un altre meló que obrim ara, però és interessantíssim, no? Perquè això s'ha estudiat molt, les pintures com estan col·locades a dintre les coves i de fet, aquestes pintures no són el resultat d'una idea preconcebuda, sinó que aprofiten la mateixa forma de l'interior de la cova, no? I llavors hi ha figures que es veuen molt bé des d'un lloc de la cova i altres figures que es veuen molt bé des d'un altre lloc de la cova. Llavors, això fa pensar que realment aquestes pintures eren una cosa per ser contemplada en grup i que formaven part d'alguna mena de ritual o en qualsevol cas de performance. No? O sigui, estem parlant que les mostres d'art més antigues tenen una cosa molt en comú amb les performances més modernes o més contemporànies que es fan ara. No? És una cosa que a mi m'impressiona bastant i també he visitat les coves aquestes de l'Escó i de Chauvet i és una cosa que només de pensar-hi ja se'm posa la pell de gallina, no? D'aquella gent entrant centenars de metres a dins d'una cova amb espelmes o el que fos equivalent, no? Amb una flama i amb aquella llum tan tènua i tan inestable, tan titilant, no? Generar tot aquell imaginari, no? Que també funcionava com a creació d'una mena de cosmogonia, no? I d'interpretació del món. I clar, jo no em puc imaginar tot aquest procés sense algun tipus de so, no? Sense algun tipus de comunicació sonora, encara que fos molt primitiva o de la manera que fos, no? Però vaja, jo crec que hi ha bastanta gent que està d'acord en que allà hi havia alguna cosa, no? Ritual que també ajudava a relligar totes aquestes societats, no? I que era un dels elements fonamentals de la cohesió social. No? Hi ha més preguntes? Sí, aquí davant hi ha una pregunta. Començo jo. Bé, aquí s'ha parlat d'espiritualitat i de raó, diguem, per part de la Leslie, la científica, i conec a diverses persones científiques, he conegut al llarg de la meva vida, que m'han dit directament que no eren massa espirituals o que no hi creien massa en l'espiritualitat. I aleshores, doncs, a mi m'has trencat els esquemes perquè jo et veig una persona molt espiritual. I, per altra banda, diguem que què penses al respecte d'això? I després també m'imagino que la primera necessitat, diguem, d'utilitzar un instrument, diguem, per part dels primers, diguem, humanoides, doncs m'imagino que va ser la veu, no? Abans que qualsevol mena d'instrument. Suposo. I que d'aquesta manera, doncs, transmetent sons amb la veu, doncs, també era una manera de mostrar i de sentir quelcom que té molt d'espiritual, penso, no? Aquesta comunicació entre éssers humans. I, per altra banda, també vull pensar que la ciència, d'alguna manera, ha volgut, en alguns aspectes o en alguns àmbits, doncs, explicar el que moltes persones han sentit d'una manera espiritual i la ciència ha volgut com explicar, diguem, més fefaentment i més científicament de què anava això, no? Aquestes creences que de vegades havien estat creences però que després s'han comprovat que no eren tan, diguem, màgiques, sinó que es podien demostrar, no? Bueno, m'he ficat en un jardí, però volia diguem, apuntar
el tema aquest de la relació entre l'espiritualitat, diguem, que identifica bastant a la música i no sé si l'espiritualitat que pot identificar a la ciència. Jo penso que molts científics, especialment aquests que estudiem la biologia dels òrgans o la biologia evolutiva, jo crec que n'hi ha alguns, que potser que senten que no són practicants d'alguna religió en concret, però sí que se senten espiritualment connectats amb el món. Parlo per mi mateixa. Jo trobo una pau enorme amb aquesta idea de l'origen de la vida i com la vida va avançant i que jo formo part d'això. Soc només una configuració efímera de molècules, d'ADN, i quan hagi acabat el meu camí estaré dispersa i part de mi serà part d'alguna altra cosa. És a dir, les persones són moments al temps i he pogut descobrir que això és molt convincent per mi. Tot i que, bé, per ser 100% sincera, els científics no parlen d'aquestes coses. Ho sento, però sí que he sentit a científics amb els que acostumo a parlar, doncs tenen aquest sentiment, no?, de sentir-se còmodes amb el món, amb aquesta manera de connectar-se amb ell, no? És espiritual però no religiosa, si té sentit. Però trobem molta incomoditat quan tractem d'aquests temes. Com a científica, bé, les persones que els hi atreu la ciència se senten molt més còmodes amb les qüestions que es poden respondre. I es poden respondre amb certesa, perquè tenim, doncs, dades empíriques, tenim medicions, tenim coses que es poden tocar, sentir, quantificar, i per tant ens atrauen aquestes preguntes, i l'espiritualitat no té a veure amb cap d'aquestes preguntes, i per tant molts científics es poden sentir incòmodes al parlar de la vessant no empírica de la vida com a científic, perquè senten que han de ser científics sempre, més aviat que tenir una perspectiva de la vida diferent. De fet, hi ha exemples, no? There are many examples of religious scientists, no? Ahir mateix el David Jou va participar en una taula rodona molt interessant que vau fer, no? I ell ha fet compatible la teologia amb la física, no? I hi ha premis Nobel que es declaren no només que tenen un cert esperit religiós, sinó que són practicants i cada dia van a missa, no? És una cosa... Jo he parlat amb algun d'ells i realment és una cosa que així a primera vista pot sorprendre, però al final, quan tu mires bé, és perfectament compatible una cosa amb l'altra, no? La setmana passada estava a Texas, a Dallas, a la Societat Evangèlica, i als Estats Units, a part d'aquest moviment, té una interpretació molt realista de la Bíblia, molt empírica. És un moviment que no vol que s'ensenyi l'evolució a les escoles, perquè ho veuen com un element contradictori a la paraula de Déu. El que va ser realment interessant a l'estar allí i poder parlar i comentar un llibre. El llibre doncs, no es qüestiona, evidentment, la teoria d'Adam i Eva i l'exploració. Adam era realment una persona, era només un concepte, i la segona part del llibre, quan va existir Adam, i jo era la científica que havia de respondre a la part científica. I va ser fascinant la resposta del públic. Tots eren evangelistes, teòlegs, i es van sorprendre, no?, que els digués que la ciència, bé, no pot respondre segons quines coses. A la ciència potser és això, però no ho sabem amb tota certesa, no? Els hi va sorprendre que no, bé, que hi hagués una científica que no tingués certesa. I espero que això porti una mica de pau entre la ciència i la religió. M'encanta viure aquí a Espanya perquè a Burgos, aquells que potser ho heu visitat,
hi ha aquella catedral de 8 segles d'història i just a l'altra banda del riu, al sud, tenim CENEA, que és el Centre Nacional de l'Investigació de l'Evolució Humana. Estic a la meva cadira i veig la catedral. I després veig els jaciments de Atapuerca, on molta gent ve. Hi ha gent que viu a la regió de Burgos des de fa 1.300.000 anys i, per tant, l'evolució és meravellosa. Amb això acabarem, perquè és molt bonic i també perquè ja no tenim més temps. Podríem estar parlant molta més estona sobre tot això, però vaja, se'ns està acabant el temps. I acabarem igual que hem començat, amb una interpretació musical, però abans us volia agrair la vostra presència, més en un dia com avui, amb el temps que ha fet, no? I sobretot també agrair a la Leslie i a la Carola les vostres aportacions superinteressants i a tots els músics també que hagueu estat aquí tocant i que encara tocareu una mica més. I també m'agradaria, ja que estem aquí, al CCCB, agrair també a aquesta institució que un cop més hagi acollit una activitat que ens permet explorar aquesta zona de frontera o aquesta cruïlla entre disciplines artístiques i científiques, perquè realment aquest tipus de coneixements o aquest tipus de mirada sobre el món més híbrida, que en el fons és la més natural de totes, però que ens han ensenyat que no ho sigui, i això ens hem de desensenyar tots d'això. Però, com deia, aquesta mirada és fonamental per entendre la complexitat del món en què vivim i, sobretot, la complexitat del món que ve. O sigui que jo celebro que es puguin seguir fent aquest tipus d'exploracions en aquest tipus d'espais i res més, agrair-vos a tots una vegada més la vostra presència. Carola, què ens tocareu per acomiadar la sessió d'avui? Tocarem una peça meva que vaig tenir com una visió de l'aigua com a un element màgic, però també un element que ens connecta, perquè tots estem fets d'aigua, i vaig tenir un somni que estava a sota l'aigua i que parlava amb uns éssers i bé, em va inspirar i després vaig gravar-la amb uns músics de la Índia que avui no estan aquí, però que segurament es connectaran. Doncs moltes gràcies a tots i acabem amb les paraules, però seguim amb la música. Vale.
I swim into the deep blue, calming sea, visit the underwater family, living into the crystal city. If you were sending me pure love, I'll be your beautiful crystals. You have to risk sometimes to get to the deepest of you. To the comfort, living into the skull palaces, but still she's connecting, she's showing the water, the water, the water, the water, the water. Thank you. Us demanaré un bis, però hem d'anar acabant. Un altre cop, gràcies a tots per la vostra presència i gràcies a tots per la participació. Vinga.